Bueno, ¿te llamarás? Sí, correcte. Jo estic... Bueno, sí, ara farem una cançó que vam fer un dia a la platja de sols, a les 7 de la tarda o així. S'anava el sol i ens va fer gràcia que el sol ens recordés els cabells... Bueno, hòstia, és que és molt difícil d'explicar, però... Escolteu la lletra i potser entendreu alguna cosa. Sí, però ens agradaria que ens ajudéssiu ja fent el... Bueno, amb les mans, com veu. Da, da, da.